Encara s'ha d'acabar de pintar. Però oi que sembla més gran? He posat aquests mobles i el color de la paret és més càlid, oi? Aquí no hi ha res. No hauràs llançat les meves cremes. No hi ha cap crema. T'he mentit. Però tu de què vas? Volia que veiessis com havia quedat. Com pots ser tan retorçada? Vull que tornis. Tots aquests canvis els he fet per tu. Mira, fins i tot he comprat un equip de música nou. Quina barra. Ja no sé com demanar-te perdó, Sara. Em vaig equivocar i no saps el greu que em sap. L'únic que et demano és una segona oportunitat. Com la que em vas donar tu a mi. Ho sento, Cecília, però jo no puc treballar per algú que no confia en mi. No t'estic demanant que treballis per mi. Vull que siguem sòcies. Et sembla prou confiança, això? Després de tot el que t'ha fet la bruixa aquella, encara té els pebrots a demanar-te que treballis per ella. Vol que portem la perruqueria juntes. La que faltava. Aquesta es pensa que ens mamem el dit o què? Doncs li he dit que sí. Que sí que? La Cecília i jo serem sòcies. Això és una bajanada. Però si tu no tens diners per invertir. Ja trobarem la manera. La Cecília posarà totes les facilitats. Per què no veus que tot això ho fa només per ensabonar-te? Està penedida, Fidel, i em sembla que és sincera. Aquesta no ha dit una veritat en sa vida. Ja està decidit, Fidel. A més, quan la gent vegi que torno a treballar a la perruqueria i que som sòcies amb la Cecília, s'acabaran els rumors i podrem tornar a estar tranquils. I un bé negre en potes rosses. Però tu et penses que el capullo del Paco deixarà que treballis amb la seva dona com si res? Segur que s'ho pren molt millor que tu.